Després de dies de muntatge i molts mesos de preparació prèvia, a les 11 i mitja del passat dissabte, la cinquena Fira del Comerç quedava inaugurada. La més nombrosa edició de totes les que s'han celebrat, amb una gran participació, tant dels comerços locals com de diverses associacions culturals i festives. L'objectiu principal d'aquest esdeveniment és poder mostrar als veïns del nucli urbà i de les diferents urbanitzacions la variada oferta comercial de la població. Estem en uns moments molt difícils i complicats pel comerç i nosaltres estem treballant per, entre tots, eixir endavant i demostrar que en il·lusió, entusiasme, treball i voluntat el projecte este se va consolidant i se fa una realitat. Com tu has dit, és la quinta edició, han muntat 60 carpes i al final no han pogut donar el servici a tots els que han volgut estar representats en aquesta fira. En un temps de difícil situació econòmica, és molt important per a les xicotetes empreses el poder arribar als màxims futurs clients possibles. A més de les fires, tant venedor com comprador tenen l'oportunitat de poder relacionar-se de forma directa. Els comerciants es donen a conèixer i els consumidors, en poc espai i temps, poden gaudir de la variada oferta que ofereix el poble. A l'acte va assistir, representant a la Generalitat Valenciana, el director territorial de comerç, Alejandro Marín. Ver que en una situación de crisis, con calor, con malos presagios, el comerciante pues va a dar a conocer sus productos y tiene ilusión por seguir luchando. Esto es un gran aliciente para todos, creo, en la Consellería. Estamos muy satisfechos de verlo así. Lo que podamos, pues debemos estar ahí dando ánimos y haciendo todo lo posible para que esa ilusión pues se vea materializada en realidades palpables. Més de 1000 centenars de casetes instal·lades on cada comerç va tindre la seva oportunitat de mostrar als assistents la seva millor cara. Després d'inaugurar la fira, la comitiva oficial visitava una a una totes les casetes per tal de veure de primera mà tant els participants com els productes que oferien al públic. La verdad que este año ha habido un montón de participación, han exposat uns 64 comerços i associacions, que la verdad que diu molt del comerciant de la Pobla, vol dir que el comerciant de la Pobla se preocupa per el seu negoci i se preocupa per impulsar el seu negoci. I el més important, que vol eixir d'este problema que és la crisi i que si n'hi ha una iniciativa com és la Fira del Comerç, com ha sigut este any, pues aprofiten, es posen per posar el seu producte i la gent de la Pobla que el conega i puguen començar a manejar l'economia del poble. Des de l'Ajuntament s'intenta donar a l'Associació de Comerciants el millor recolzament possible per tal de poder dur avant les seues iniciatives per a que arriben al major número de persones possibles. L'Ajuntament, com no pot ser de manera, anem a recolzar tot allò que faci que doni il·lusió, que al final això té que redundar en euros, si no ens equivoquem, té que fer que les nostres famílies pues, o els nostres comerços tinguin diners, incrementen les seues ventes i puguen al final tot roda i tot fa que funcioni. Entonces, bueno, jo crec que des d'ací faig un llamament a tots els veïns de la Pobla per a que comprem en el nostre municipi. Tenim molts comerços de qualitat, tenim empreses de qualitat, tant que ofereixen productes concrets com servicis, seguros, etc. I jo crec que és el moment, més que mai, com deia al principi, de recolzar ací, de lo poquet o molt que tinguem que gastar, que ho gastem en el municipi i que ajudem en el nostre trosset i cada poble en el seu trosset a eixir avant a la nostra gent. Amb la inauguració oficial començava un cap de setmana ple d'activitats per a tots els públics, on els comerços i les associacions eren els principals protagonistes. Sí.